Hola, volem començar avui fent un resum de les tempestes que van caure durant la jornada d'ahir, que van ser molt importants a la comarca de la Garrotxa, on es van acumular més de 100 litres per metre quadrat en tan sols 3 hores, però 72 dels quals a la localitat d'Olot van caure en tan sols mitja hora, rècord absolut de la xarxa d'estacions meteorològiques del Servei Meteorològic de Catalunya. A la resta de la meitat oest també van caure algunes tempestes menys importants. Avui començàvem el dia amb intervals de núvols que es feien més abundants, especialment al final del matí, a punts del terç sud de Catalunya. Aquests núvols seran els causants que al llarg d'aquesta tarda queda el cel força ennuvolat, en general amb precipitacions que podrien afectar inicialment a punts de la meitat oest del territori i al final del dia ja podrien aparèixer a qualsevol punt del país. Aquestes precipitacions podrien ser d'intensitat forta i és per això que des del Servei Meteorològic de Catalunya s'ha activat un avís. Podran caure 20 mil·límetres en tan sols mitja hora a qualsevol punt del territori. Aquestes precipitacions entre avui al migdia i demà al migdia poden acumular quantitats importants, fins i tot a punts de l'altiplà central, també del Pirineu central, podrien acumular més de 50 mil·límetres en aquestes 24 hores. Demà al matí començarem el dia amb algunes clarianes, especialment cap a la costa central, també la Costa Brava i punts de Ponent. Ràpidament creixeran nuvolats i descarregaran ruixats que afectaran a punts de muntanya, especialment del prelitoral i prepirineu, però al llarg de la tarda els ruixats seran més presents i s'estendran a altres punts del territori, Pirineu, Prepirineu, quadrant nord-est, resta del prelitoral i podrien ser acompanyats de tempesta i puntualment de calamarsa i tornarien a ser puntualment forts i és per això que es torna a activar un avís per intensitat de pluja a qualsevol punt del territori, menys probables com més a prop de la costa. El mitjà termini vindrà marcat per un dissabte inestable, especialment al terç oest de Catalunya. El diumenge es desplaçaria cap al quadrant nord-est i el dilluns seria el dia més inestable, amb més precipitacions en forma de tempesta, especialment a la meitat oest del territori. Les temperatures tendiran a baixar lleugerament. De moment, això és tot des del Servei Meteorològic de Catalunya.